Bon, amics, així estem una setmana més en les entrevistes de la Nina Donimus. Avui hem de la cova. Com algú podeu comptar, un vídeo per ahir que veureu, estem en un hotel Cullera Holiday. És el nostre patrocinador, per això hem tingut el gust de vindre avui així, i com no, jo cada volta que vinc així sempre parlo amb una persona que per mi és molt especial. A la costat està el director de l'hotel, Jorge Talens, com estàs? Molt bé, molt bé. Bona espera, Toni. Hola, bona, bona espera, espera, Jorge. Dime, què és estar al front d'un hotel com el Holidays? Quines complicacions té? Estar, estar en front de, de, de un hotel com, com este, com el, com el Cullera Holiday, eh, com a complicació, més que complicació, jo, pues, doncs, com, com, que m'agrada molt la meva feina, pues, doncs estic com, com en ma casa. Entonces, les complicacions, les diàries, eh, portar un hotel implica persones que, que, que treballen en persones i, i sempre, sempre és complicat, no? perquè quan, ja sabem tots que l'hostaleria pues doncs tots sabem opinar si m ha agradat un platet, si ha agradat sí, un altre sí. platet, si m ha agradat el llit, si no ha agradat el llit, és molt fàcil d'opinar i, i això, crear una cohesió entre un equip de faena i, i el client final i després el client que se te'n vaja de, de ta casa, en aquest cas, no? que és el Holiday, que si te'n vaig a contem, pues, bueno, moltes vegades eh, ho aconseguim, però bueno, altres vegades sí que ens hem pot complicar. Entonces, eh, equilibri sempre és difícil, però bueno, no és no és més que, que esforç, esforç, això és hosteleria, sabem treball. el que és, i molt de treball. Sabem el que és l'hosteleria i dia a dia molta faena i sobretot saber que, que tant la gent com, com fa jo quan contracta gent així, busquem gent vocacional, gent que quan ve, que sap que està treballant a l'hosteria, sabem que treballem caps de setmana, les noches vieques, que esta noche vieja hem tingut 300 persones en el, en el, en el, en el saló i, hem, i, i ha sigut d'èxit, amb un nivell de satisfacció molt alt. I més o menys són així les complicacions, és el dia a dia, és molt d'esforç, molt d'esforç, moltes hores, eh, saber que que la faena no, no és un dia, sem, un dia mor bé i ja ens puguem, eh. ja mos puguem tranquil·litzar al revés. És, és, sempre és millorable. Entonces, bueno, en això estem. Eh, disfrutant, eh? perquè el que està ací, el que eh, està així jo disfruto claro. molt. Eh, una cosa, eh? quan parla jo tu a voltes, sin duda un de, més desconegut pels ciutadans de Cullerà, perquè és el que jo sent i el que jo veig per al poble, és un poc, com el diria jo, és el Holiday. Uh -huh. no? Sí, sí. Què pot esperar un veí de Cullerà així que li puguis oferir així en el Holiday. Perquè la gent ho sàpiga, perquè a veure si, si allarguem. És que, com així no hem tingut molts hotels en aquesta vida, podem dir-ho que coller sempre està a falta d'hotels, igual la gent del poble no, no s'atreveix a... Mm -hmm. a conèixer-los o... És de veres, és de veres. És una cosa que, que, jo des de que, des de que vaig entrar eh, a l'hotel tenia claríssim, pareixia que... I a, a lo també és la, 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 la mateixa direcció, la mateixa propietat a vegades, no? que saben que, que, cullera de, de mal nom a l'hotel té l'hotel dels de xinos, però bueno, és, molt, sí. és molt curiós, no? Perquè és una sí, cosa sí. que, que eh, ho sabem i, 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 siguem... I bueno, no n'hi no ha, que, no Así. que, no que allunyar-se de, que, de que és de veritat, que és una, és una inversió, és una inversió d'una família xina, però bueno, una família xina que és tan valenciana com jo... Sí, així, no, ve, així, si mirem bé, així, així. així es parla valencià. I això és una de les coses que, que més clares tinc jo, de que a mi m'agrada així o sigui, tenim clar que en Cullera el nostre client, el que ve d'habitació, és un client de Madrid, és el, el centre Espanya. I aquest client, jo vull que aquest client, quan es els meus recepcionistes, que es parlar en València, perquè això és la identitat nostra, és una Exacte. cosa que nosaltres si en Cullera no la puguem perdre, siguin, o o sigui, ha molta gent que siguem de fora, jo no soc d'aquest poble en concret, però bueno, soc tant de Cullera ja com el, com el primer, el primer eh, cullerense o cullerot, com, com ho tinguem que dir, I, eh, i eh, és una cosa que és la nostra identitat i nosaltres una, no, no treballem una cuina xina, treballem una cuina mediterrània eh? Ja, i a més eh... poden comprovar un... és que vull que hem de ser com Carol parla perfectament del valencià sí, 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 Carolina... Però, que era... és increïble Sí, sí. La primera és. volta que vaig vindre en Quirit, sí, sí. Sí, sí. I ell té, per això puc dir-te jo, que hasta ja la mateixa propietària mm. està clavant que es parla valencià, sí? Sí, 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 sí. així no és. Ella parla un valencià molt d'ací. Sí. És més, ella ha estat així eh, vivint de de, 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 quasi tota la vida. N'hi ha que... Sí, és un poc... Eh, a vegades ens hem de catalogar en els pobles, però el que passa... En no? El pobles, en, apodos, no? En, en, exacte, els apodos, però bueno, no n'hi ha que allunyar-se d'aquesta realitat, però bueno, també és de veres que l'hotel i bé ho sabeu vosaltres també, sí. nosaltres col·laborem en tot tipus d'associació, empresa de, de cullera que, que tinga una necessitat eh, que nosaltres moltes vegades pues, no ens fa, falta, si, no mos fa falta un gran esforç per ajudar a qualsevol perquè al final eh, tenim clar que la, que, que la nostra aposta és apoyar al poble perquè, perquè sabem on estem i també, i també volem viure cada vegada més de, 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 d'eixa identitat. Ara mateix ha entrat en la col·laboració per a rehabilitació del local d'Anne, que hem una escapada en una escapada, per Exacte, una en una escapada jo, romàntica. romàntica. Jo, de la, de la part d'Anne, vull vull donar les gràcies. Sí, sí. Gràcies. una altra Voste. cosa, treballeu molt en saló de banquets. Per què? Per, perquè un client hauria de consultar els vostres peus i les vostres condicions. A veure, nosaltres a l'hotel eh, és una cosa que molta, molta gent de, de Cullera no coneix i n'hi ha altra, sí, sí. gent, altra gent que també coneix. Nosaltres a nivell de salons eh, siguem un establiment com a hotel eh, siguem l'establiment més gran a nivell de salons que hi ha des de, des de, sí, des de, sí, de, de, no, des de, de quasi la zona d'Alacant fins, a, fins a València eh, nosaltres ara mateixa a nivell de, de, de reunions grans estem treballant molt temes congressos i tal nosaltres treballem ara mateix esta setmana i esta setmana eh, i tot el mes anem a tindre les formacions del Carrefour. Estem parlant de que, de que en un moment donat si tinc incapacitat de posar 800 i 900 persones el, al mateix moment i donar-los de menjar. És curiós no? que, que la gent a vegades ho desconeix, però bueno, és una realitat. Les nostres condicions són molt òptimes. Ja hi ha una, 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 una visió que donem de la nostra empresa és que eh, qualitat-preu. No siguem un, ni, ni és més barat ni és més cars. Saps? Però sí que sabem que el nostre equilibri entre el preu i la qualitat és el que tenim que portar. I és el que tenim. És el nostre... Això ho portem en la sang. Qualitat preu, sempre, sempre. Jo crec que vos coneix més la gent jove per... Perquè cada volta que es fa un càsting mm. o es fan algunes, com es dit, la mm. Carrefour, sí. la gent jove vos coneix més que la gent major del poble. Sí, sí, sí. Nosotros... sí Nosaltres... sempre sí, a... sí, sí, sí. Nosaltres tenim, eh, a part dels positats de, a nivell a nivell faena que donem, perquè nosaltres donem moltíssimes, ara mateixa tenim una mitja de 40 treballadors, 40 treballadors són 40 famílies, i, i sí que tenim una, una prioritat sempre per la gent local, saps? perquè sabem que lo còmode que és, o sigui, a vegades és difícil el que diem de parlar de, de treballar en hosteleria, sempre és més fàcil si un ho treballa en el seu poble, el seu entonces poble. és molt, és molt, és molt còmode el poder vindre a treballar en el mateix poble i poder vindre a peu o, o, o en bicicleta, però, però sí, la gent jove mos coneix perquè hem fet festes de gent jove, fem en estiu fem salsa, bachata, kizomba, val? Que òbviament sempre queda obert per a la gent, per a la gent del poble. I eh, les entrevistes, una una altra manera de col·laborar en una empresa també de Cullera, en les entrevistes en el Medusa, Exactament, que, que, que així de la gent jove. Hem fet més de mil persones <laughs> moran passades i en un parell de dies en en, en entrevistes, o sigui que en realitat estem en tot, eh? estem molt partícips en, en qualsevol cosa. Sí. No sols podeu organitzar bodes batejos, comunions, sinó que som un punt de referència no? en quant a l'organització de béns socials, com pas del càncer, que s'ha fet així, uh -huh. del qual jo tinc... Sí, sí, sí. sí. M'han dit que va ser un èxit. Uh -huh. L'encontre nacional de bombers, també som Encontre... un referent en amunt de coses, però en... almenys en Cullera. Encontre nacional de bombers. Eh, tenim també la concentració de, de cotxes antics també que es fa en, en l'hotel. També tenim eh, a, nivell, a nivell nacional l'associació la, Taurina, saps? a nivell nacional també, que venen, venen a l'hotel. Ja tenim una quantitat d'events que és... O sigui, de, no, de, de, lo que vivim és d'això, és d'això tipus d'events. Eh, events grans, congressos, que és lo que, és lo que treballem. Associacions com, com l'associació de networking, que, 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 que molta gent la desconeix, que també està a l'hotel, que és BNI, eh, també ells, ells eh, aposten per nosaltres i fent, fem, fem reunions de 300 i 400 persones eh, que se fan sobretot formacions i en tot això, vivim d'això i estem... I estem i som no un referent en Cullera, som un referent en la, en la comunitat valenciana. Tota empresa gran que, que té sona territorial levante eh, té clar que Cullera, que queda entre d'aeroports Alacant, València, clar que Cullera és un, punt neuràlgic, cosa que a vegades la mateixa persona de Cullera no, no no, sou, no, no sou, no sou creu en no ell, ell mateixa. Mateixa. Però és així. Eh? és el problema que així. tenim a ser públic, sí. a voltes no mos creem el que tenim. Mm -hmm. I Cullera mm -hmm. és meravellosa. També heu he estat treballant en conjuntament amb altres establiments locals. En la xarxa creada es dia Cullera City i Tour, no? Com està l'experiència? Eh, l'experiència molt bé. A veure, Cullera, m -m morato sempre, a nivell de... de, a nivell de de contractar servicis externs a l'hotel, sempre hem col·laborat en empreses de Cullera, sempre. Saps? Eh, què passa? Cullera City Tour el que ha fet és eh, donar lixa estructura, saps? que tal vega el que vega és, a lo millor eh, careix no? el, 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 el poble, en veritat ahir se li ha donat una, una, una estructura, una formalitat saps? I, una, i una marca. Val? Així no sí si que ubiques millors, tens diferents tipus de productes i d'ahir pots vendre-los, és més fàcil i l'experiència és molt bona i anirà millor perquè perquè al final els primers anys, els primers passos costen més, però a poc a poc aquestes coses són molt bones i, i les iniciatives, la inici iniciativa és genial. Eh, com hem parlat antes, així en d'estiu és l'època clave. Mm uh -huh. eh, i estem organitzant events ja la, en l'època estival com el Festival de Salsa. Jo sempre l'he tingut en el cap, no puc mai vindre perquè <laughs> jo he vist que té molt bona resposta a aquest festival. Aquest no? festival, per a que un poc eh, conega la gent, eh. Que festival dit, salsa, has, has... El festival de salsa, el sí. festival de salsa, es fa salsa, que és una setmana de salsa, eh, una altra setmana de bachata i una altra setmana de kizomba. Que són 3 setmanes, són 21 nits de festa contínua en l'hotel eh, classes de ball pel matí, per la vesprà i per la nit és la festa. Tots els dies 21 nits Perquè s'sap n'hi ha molta gent del poble sí. que s'en va fora. Sí, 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 A sí fer i, ball i, saló i tot Jo mateixa, jo mateixa puc presentar-me una nit i vindre del festival sí, i pagues i una cota i vens, pagues una entrada, que n'hi ha una organització i, i pots accedir, clar que sí però hi ha ja que tindre en compte una cosa la salsa, la bachata i la kizomba és, és... així venen els campions del món però campions del món de salsa durant els, els set últims anys venen així, el que ha guanyat aquest últim any ha vingut així eh, també, actuen eh, actuen, eh, ballen en la gent que això és el bonic no? de la festa a la nit que pugues ballar en la campiona o el campió del món aquí, qui, qui, no sap, pues, igual no li ho recomana, però, però, bueno, qui sap un poquet, pues, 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 pues sempre és una satisfacció. Hem satisfacció de campions del persona. món, campions d'Europa, campions d'Espanya, o sigui, sea, l'elit a, nivell, a, nivell, a nivell mundial ve a Cullera, i és una cosa que, que a vegades la gent de Cullera eh, ho desconeix per el mateix que diem de l'hotel i tal, però, però que, que, tindré uns campions del món de salsa, estem parlant de gent a un nivell altíssim i un nivell professional que ven així, les formacions que se fan pel matí i la vesprà que són bueno, més alt en aquest moment en Espanya, inclús a nivell quasi que mundial, saps? òbviament pues, segurament en Estats Units i en alguna altra part del món se faran altres tipus d'events, però els campions del món estan en Cullera i estan així, allotjats tota una setmana, tota una setmana. Saps, treballant, parlant amb la gent i ficant-se a, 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 a peu, a peu del poble de la gent. És molt curiós, no? però és una cosa que, que, que sí que m'agrada que la gent ho sàpiga, perquè no. és una, és una realitat i és el sext any. Aquest any farem set anys que el campió del món, mm. els campions del món venen així. Tots els anys que han estat guanyant han vingut i aquest mm. any que ve, òbviament, tornaran. Jo ara mateix... Eh, ho ha comentat amb diverses persones això i, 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 i em diuen a mi, sí, això fan ací, i ho fan així, i ho fan així, està anunciat, mm -hmm. jo he vist cartells per ahir, mm -hmm. vale? que no és, no, la, la, propaganda està feta, mm el que la gent d'ací si a millor és el que dius tu, a mi ve un campionat del món i ve una parelleta i diu pues mira, jo vaig prou bé, vaig fora vaig anar a veure què passa uh -huh. però l'estat, la gent del poble normalment tots treballem en servicis en estiu claro, és es molt difícil no? <laughs> sí, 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 sí però bueno. en veritat eh, hi ja tindrem que tindre en compte que els espectacles que es monten, aquests espectacles en, en, en Madrid mateixa se fan, no? se fan el campionat del món eh, que es fa a Madrid i en diferents ciutats cada any roda eh, independentment d'això allí estan competint, així venen a disfrutar, a disfrutar. però l'espectacle que t'estan muntant el show que te, que te munten i ja que tindrem en compte que nosaltres divè, dijous, divendres, dissabte que fem els shows nosaltres hem de parar l'aforo perquè tenim una capacitat d'aforo i tenim que parar-lo i els diumenges, els diumenges quan tornen a actuar sí que obrim al poble no? perquè, perquè claro, n'hi ha ja que tenir en compte que quan passa això en Cullera Eh, no sol es prenem l'hotel Cullera Holiday que són 126 habitacions són poques habitacions, són 30 persones així, ah, sí, així ah, sí, eh, hem, hem comptabilitzat fins a 2.000 persones un dissabte un dijous, un divendres, un diumenge o sigui, sea, en aquest tindrem en compte quanta gent de fora i de la I zona farà. ja ve així -sí. eh? el que farà que a és és curiós no? que millor la gent de Cullera pues, no s'identifique en el dir, bueno, i per què no mos assumem i vegem què està fent aquesta gent que, que, que està campió dels de campions no? ah, sí que n'hi ha, no? sí ha, sí que ha i que vallen, eh? i molt bé i molt, molt bé, bé t'ho dic jo perquè jo sé de persones que que van a prendre classes fora. Sí. Bueno, una altra cosa, Jorge. Què ofereix el Holiday a aquelles persones que trien Cullera per les seves vacances? Nosaltres, òbviament, al final el que estem oferint, eh, una altra cosa del, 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 que, que, és el nostre avantatge, és es que som, seguim seguint de l'hotel després de sis, aquest farem set anys, més nou de la costa, vale? de la costa de la, de la, de, de la província de València. Claro, què ofereix unes instal·lacions el més noves possibles que pugues trobar-te ara en, en platja? Si vols una cosa, anar-te en una altra, una altra platja està clar, però si te'n vols anar a les platges de València, moltes bueno, siguin sí les més noves. A nivell, estem parlant d'habitacions, de tot el tema tecnològic, és última tecnologia, la tenim en, en, en les habitacions també, a nivell de salons, o sigui, en això és una cosa que ens diferencia i, i, i sí, molta gent, la gent sap que l'hotel relativament és nou, o que ja són set anys, realment, però seguim, seguim, el més nou, que això és molt curiós. realment el paratge és meravellós el paratge és molt bonic, estem ubicats en un lloc molt bonic, perquè ja no, estàs, ja no, ja no tens el concepte sol, es deixa de, de, de que diguem de sol i platja, sinó que tens el concepte de que, de que estem al costat de, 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 de la muntanya, tenim el Camping Santa Marta així al costat, i, i bueno, és un, un lloc un poquet, un poquet més, més, més bonic, si, si cal. Però tu, que no eres de ser, quin atractiu té ara més, mateix, mateixa cullera? jo... Dit, no t'ho diré d'una seva manera l'atractiu no com a persona sinó com a director de l'hotel sí. Quin atractiu li veus a Cullera perquè es puga potenciar, diria, potenciar-lo un poc més? O... Cullera, jo és una cosa que molta, vega, molta vegada, molta vegades quan parlen gent de si de Cullera, la gent al final... Eh... El que és de si ho té molt assimilat on està, sí. on viu, la platja, les diferents platges que n'hi ha, el té, molt, el, el té molt assimilat i a vegades pues, pues uno en sa casa pues, ho deixa de valorar lo seu i, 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 pareix que i és una llàstima. Però el que ve de fora ho veu, eh? el que ve de fora, eh, a part del potencial de, que, que, té, que té la ciutat, eh, veu els atractius. O sigui, les platges de Cullera, eh, sí o sí, i no tinc, i no tinc el per clavar-me una farola o que jo treballi així i de, visga de so. les platges de Cullera són de les més boniques de, de, la, de la costa del Llevant. I això ha que tenir compte. No són les boniques per, per, per visual, que també, eh, sinó per a, vindre a la platja. Eh, les platges són molt boniques i n'hi ha molta alternativa. Eh, claro, és, és, són coses que, bueno, uno quan ho té la, la, identitat, en el seu dia a dia, pues, ho deixa de... De, de, de pressa, però quan ve la gent de fora, el nostre client que és de, de Madrid ho té claríssim, eh? quan ve les platges de Cullera vol tornar a les platges Vols de les, Cullera les, i si, li, i ting, si el poble ja no només l'hotel, l'habitació el, el restaurant que li dones que li ho facis bé, si el poble sap acollir allò eh, no, eh, ara mateixa siguem pocs hotels els que estem així en, en Cullera però el potencial de Cullera és molt més alt del que, del que uno se planteja, no tenim res que envejar a tres platges, sí, no. i de platges grans estem parlant platges de Benidorm, no. platges de Torrevieja ja no puguem comparar tampoc perquè no, no és un plagues. altre tipus Ara sí. jo mateix estic en un club de senderisme, vas a tres pobles i el senderisme és un boom. Mm. Eh, sí. El senderisme pot fer totes les persones, avui ja es marquen en tots els pobles. Ara mateix tenim una muntanya que n'hi ha diverses sendes que mm. arreglar. d'arreglar. També donaries un poc més al poble. N'hi ha unes vuit mm. sendes en un nou en aquest poble. Mm. I això donaria gent que vindria i diria, mira, pues vaig a quedar-me ahir, vaig a quedar-me el holiday perquè mm. tinc la primera senda es comença, que és bonica, que és la de la, de la cova Santa Marta, i d'aquí mm -hmm. me'n vaig al castell i faig la del castell. Mm. -hmm. S'intentarà, és... s'intentarà per part de condescenderisme de, de que això es menege a veure si podem, perquè Cullera necessita incentius, aquests mm. -hmm. incentius són bons per la, la mm -hmm. hostaleria, mm -hmm. perquè fins al mínim que diga, doncs pues mira, me'n vaig a fer la... del poble al costat, me'n vaig a fer la ruta a la lloma, en una botella d'aigua que es gasta, una Coca-Cola que compre, sempre està portant més. Uh -huh. i a vosaltres jo crec que vos aportaria sobretot el, el món del senderisme perquè ara és un boom uh -huh. Jorge, què li falta a Cullera? Què es, es podria millorar? Què es podria millorar? Cullera, Cullera en els últims anys a nivell, a nivell turístic jo crec que ha estat, que ha estat en els últims anys que amb el que siguin eh, pocs Val, pocs. però almenys el que jo he pogut viure eh, ha millorat, Cullera. Ha, ha millorat. Què es pot millorar? Què es pot millorar, és, és un tema de, de molt d'estructura i sobretot és una implicació per part de... de no, anem, a dir, anem a dir tots per no, per no particularitzar, però és de tots de tindre clar que si Cullera té algo que se diferència o, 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 per la qual les persones podrien viure, és que està l'arròs, està sí. el, la, la, pesca, que òbviament aquests sectors són més que respetables per, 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 les tradicions que tenen en aquest poble, és eh, sí o sí el turisme tenen que tindré clar que ni una té que haver una orientació molt molt clara des de des de totes les entitats estic parlant ja, organitzacions totes de que cullera com a si mira molt més cara el turisme, més cara eixa part de l'hostaleria, tot això te podria tindrer un, un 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 fruiter molt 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 positiu. I ja que tindrem en compte que que l'estiu està molt bé, Cullera se plena, tot està bé, se, se, se multiplica la població en Cullera, això genera molta, molta més estructura, molts més servicis, però, però clar, què, què, què ens passa en hivern? Què es passa en hivern? Què, hi ha que fer en hivern? Que com tenim que potenciar-ho? Qui té que estar qui que estar plantejant unes propostes i com se que fer aquestes propostes perquè la gent pugui a hivern pugui vindre i dir que en Cullera sí que hi ha coses per a fer a l'hivern. Això són els comentaris moltes vegades que moltes duen els clients, eh? per però la som... gent de fora és la que parla. Per això crec jo que el senderisme seria és una alternativa, una alternativa molt bona Clar. per, perquè la Cullera s'enganxa a aquest boom. Claro. Tenim claro. la muntanya que tenim i tenim el marxal que tenim, claro. la -te Cullera s'ha d'enganxar a aquest boom. Claro. En Radio Cullera hem creat un espai radiofònic L'han creat uns empresaris de Cullera, l'hostaleria, mm -hmm. José Palacios mm -hmm. ha creat un espai on es parla d'això de, de mm -hmm. totes les setmanes. Van sí, sí. a empresaris d'hostaleria i, i aporten idees. I jo crec que Cullera està menatjant-se últimament prou. Mm -hmm. Però almenys Cullera es mm -hmm. veu un, un altre ambient, no? Jo què el diria? Doncs. En cultura es veu menatjar molt més. Mm -hmm. Cosa que estem fallant un poquet perquè així no estàvem acostumats a veure moltes obres de teatre. Mm -hmm. I ara... Pues és com, com el xiquet que li dones un paquet de caramelos i està que menjar un caramelo i s'acaba el paquet. Tenim 30 obres de teatre, en 3 mesos, doncs no estem ensenyats això, mm. és clar. la veritat. I, I ara per acabar, fer-me un balanç del que s'ha ocupat el 2016, així no jolida. Doncs pues nosaltres en l'hotel portem, portem uns anys de ratxa, ¿vale? anem a dir aixina perquè clar, què passa? Que l'hotel, una de les coses que deia antes és es que que l'hotel és nou. Què vol dir? Que l'hotel els primers dos anys pues, doncs, vegau ho passa un poc, poc pitjor perquè és empresa nova i costa, costa que la gent identifique. i 2016 hem, les, vendes ventes han pujat molt en, ja, ara l'hotel ja, ja s'ha consolidat en el, mercat, en el mercat turístic i òbviament a nivells d'ocupacions i ja no és a nivells d'ocupacions sinó a nivells d'atos que la gent puga veure i puga ser conscient de lo que de lo que és aquest hotel desconegut, que és l'hotel Holiday, és anar sen mirar tant els que viatgem que tots sabem que Booking.com i sí. TripAdvisor és mirar i som els número 1. Som els número 1 a Cullera, vol dir que el client quan, que el client quan vol vindre a Cullera eh, sap que la millor opció a nivell d'hoteleria òbviament som nosaltres. Val? Per què? Perquè ho diu el client. No és perquè ho estigui dient jo, sinó és que ho diu el client en TripAdvisor Booking són els que mos, mos posen en la balança sí, i qui som, que sí. què estem fent. Eixa part és molt bona i a part a nivell de, a nivell de la venda molt bé, nosaltres ara a nivell de la venta estem aconseguint, gràcies a Déu, i que, i que queixint i que l'economia ha poder ser que millori i, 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 i ajuda a tota, a tota la gent. Diuen és que, que hi ha És que n'hi ha coses millors, mm -hmm. poquet, a poquet, poquet a poquet, Però, bueno, tenim... Gener ha sigut... Desembre ha sigut molt bon any, gener és, molt, és molt bon mes també aquest any, i febrer serà molt bon mes. Hem aconseguit, hem aconseguit tindre empreses, el que estava comentant, temes de Carrefour, hem tingut a Carrefour, tindrem a Carrefour este mes, este mes en moltíssimes habitacions, eh, en temes d'entrevistes, formacions també per a la seva gent, nosaltres col·laborem directament en, en, en Ford, tenim una, unes, unes mitges d'habitacions, sobretot són gent d'Alemanya, Alemanya, Anglaterra, més alemans, que, que venen ací sí diàriament, o sigui, sea, són quasi part de la, de la no, nostra no, casa, són, són quasi de la família perquè estan tots els dies així. Sí. i tot això a, a nivell empresa, a nivell empresa que és el client que, que, que necessita un hotel com vosaltres, ara a nivell empresa està molt bé, la farà la setmana abans de, de, de Nadal, tinguem la, la reunió territorial de la Caixa també, de tots els directors de la Caixa de la província de València estigueren a l'Hotel Holiday fet unes formacions i, i igual l'hotel el teníem al 100% d'ocupació, eh, tot client d'empresa i el mateix, a un nivell altíssim. Això és un poc lo que, lo que, lo que, el gran desconegut, però bueno, jo sí que, sí que faig participar això, que la gent sàpiga que, òbviament, bueno, tots, Eh, estem a disposició de tota la gent de que sàpiga de que, que així eh, a part de que oferim molta faena, jo sempre estic buscant cuiners, sempre mm -hmm. estic buscant cuiners, <laughs> jo sempre dic que, que no. el, millor cuiner, de, el millor cuiner de cuiner el buic, el buic a l'hotel, saps que és el que, lo que sempre, sempre ho demanes, és una cosa a nivell de faena, jo sempre he dit, quan la gent no oh, però tens faena, jo dic, porta'm el currículum, sí, sempre he dit el mateix clar. perquè fa falta, i el balanç molt positiu, i un molt voltes, positiu 2017 sé que serà millor, saps? perquè a ja hem vol... començat en molt bon peu. A voltes, la gent s'ho imagina, mirem millor que ens donen bé de menjar que de dormir. <laughs> això, això, sí. això sí. Ara hi ha una altra cosa. Aquesta ja és particularment meva. Explica'm uns que això dels desayunos que fan els divendres perquè els empresaris de Cullera ho sàpiguen. Sí, sí. En, eh, els desayunos que fem els divendres es, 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 diu BNI, que BNI les sigles són eh, Business Networking International, vale? que són unes reunions que se fan a nivell internacional, vale? eh, que se fan en moltíssimes ciutats, i el que se fan en aquestes reunions és que... Eh, se reuneixen en uns empresaris per a, per a passar-se negoci. I això és la finalitat. És, si jo te dono a tu faena, saps? tu me'n donaràs a mi. Val? És un poc aquest sentiment. Nosaltres a l'hotel estem com a, com a siguem sede, i el que ha dit, a nivell provincial, totes les reunions grans es fan així també a Cullera, o sigui, de totes les formacions de venir que se fan des de València fins a quasi Alacant, eh, es fan a Cullera, estem parlant de, en un moment donat, 300 empresaris, que és una gran oportunitat, que la gent de l'empresari de Cullera té a sí, que total al final per a vindre a veure costa poc, costa 8 euros, vens, veus més el desayuno, no hi ha ningú tipus compromís, veus, te pot interessar, podries estar un any així, sí, nosaltres veiem què està passant, saps? jo dic que en els últims anys, l'últim any ha generat eh, una mitja d'uns 25-30 empresaris que hi ha ara mateixa, ha generat eh, mig milió d'euros, l'any passat generarem eh, un milió d'euros, i això és facturació, estem parlant sempre de, sí, sí. De, de les ventes que ha generat si 30 empresaris facturen mig milió d'euros, jo la pregunta és eh, a quina empresa de Cullera no li interessaria estar en aquest tipus de reunions. No, jo garantixo que, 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 que vindre sempre és una experiència molt bona i tot empresari que sàpiga, sàpiga, òbviament, perquè així es venda, sàpiga vendre i sàpiga oferir-se, així rep, i reben bé, se rep molt bé no existeixen comissions, no n'hi ha encara rares, así, sí, no n'hi ha no, ninguna, no. lo més raro de tot i lo més curiós es és que és la reunió les fem al quart del matí, <ríe> <ríe> saps? No, I, però... i, i, I està molt bé perquè tu a les vuit i mitja has acabat la reunió i tu ja decidisses si a les vuit i mitja te'n vols anar a, a, a obrir el teu negoci, saps? Perquè a les 9 ja pots estar en el teu negoci i més si eres de cullera. Llavors sí, sí. és una oportunitat molt bona perquè no perds temps, saps? Al revés, guanyes temps, inclús n'hi ha gent i n'hi ha gent que estem moltes en el grup que que avui ja viuen soles de les ventes que està generant-los la mateixa estructura. Aquesta és... estructura, que està avui, nosaltres parlem perquè estem parlant de Cullera, però aquesta estructura està en Cullera, està en Alzira, està en Gandia, està en Musafes, està en Benetússer, està en, en Catarroja, està en València, n'hi ha quatre grups igual, i quan tu estàs així, tu te'n vas a qualsevol altre tipus de reunió i en, i en un període de temps molt curt tu pots conèixer una quantitat d'empresaris que... que que si tingués que pagar-ho visita per visita i a puerta fría, eh, això valdria molts diners. Molt, molt I així, d'aquesta manera, és, això són les condicions. Entres, veus, t'interessa, te pots quedar i ja t'he dit que eh? la gent és molt contenta d'aquestes reunions. Va, Jorge, gràcies per anar a la gent a casa. Eh, gràcies a vosaltres per haver vingut. És un plaer tindre a tu, Toni, i, i, a José, que sou dos treballadors incansables sí, i, sí. i, i, sobretot, i sobretot l'aposta que feu per Cullera, que jo crec que és és molt bona. Bueno. I, òbviament, no, vosaltres molt... Nosaltres humildinant fent el que podem. Sí, això està molt bé, eh, està molt bé, però, bueno, si n'hi hagueren, el que si diguem, no? si tu remarem, saps, eh, s'aplega més junt. Saps? Exactament, és el que mos... Jo crec, jo, la meva idea, sempre la dita, és que hem estat uns anys en la Foscor, hm. No, no es quiscam les veles a tota vela ja i mm. de la foscor, però però menys cullera es veu últimament de l'últim any un poc més de claritat. Sí. Tu saps que jo ajudo molta gent, ha baixat mm. enormement la gent que em demana ajuda, mm. ha sigut bestial, perquè mm -hmm. de tindre casos de tots els dies tocar-te persones que li feien falta coses que estaven molt mal, ha passat que ni ha dies que ni el messenger m'envia ningú res. Mm -hmm. Total, que moltes gràcies per deixar-nos vindre així. Gràcies a vosaltres, tingueu la porta oberta. Per I com no, si més seguim el patrocinador del programa. Això, gràcies. Bo, bo amics, així deixen les entrevistes per aquesta setmana, us esperen la setmana que ve. Gràcies.